Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. Els efectes de l'onada de calor que afectarà tota Espanya comencen a notar-se en la comunitat. El cel estarà aquest dijous poc nuvolós o buidat, amb possible presència de calitxa o pols en suspensió. El vent serà del nord-est fluix a moderat en el litoral i variable fluix a l'interior. Respecte a les temperatures, les mínimes apenes variaran, però seran altes situant-se entre els 18 i els 20 graus. Les màximes registraran un ascens que ja serà notable. De fet, aquestes no baixaran dels 29 graus i fixaran el pic més alt en els 34 graus en municipis com Alcoi, Elx o Gandia. Un augment de les temperatures que continuarà divendres i que tocarà sostre dissabte, arribant als 36 graus de màxima a València. Està previst que diumenge es produïsca un descens. Dijous hi ha el risc d'incendis a la província d'Alacant i a l'interior de les de València i Castelló. Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro.